Anno Emprèn és un projecte que l'hem dedicat a promoure l'esperit emprenedor dels joves i no tan joves del nostre municipi. És un projecte que anem a portar, com vos he dit, el dia 7 i 8 de novembre. Serà totalment gratuït per a totes aquelles persones que estiguin interessades en formar la seva empresa o millorar la seva empresa.